Hola, en el vídeo d'avui tenim una convidada molt especial, que és la Xisca Rincón i que va ser la meva primera mestra de ball de bot, així que és un honor pujar tenir-la avui aquí. Gràcies, Xisca, per haver vingut. I ara anirem a aprendre ja una variant del bot, que si no cercau aquí baix veureu la descripció del vídeo del bot, que ja el sabeu fer, el bot senzill, però avui ja anem a fer un bot més avançat, que és el bot passant en volta. Sí? El bot en parella. El bot en parella. Perfecte, anem a veure com quedaria. El bot en parella és igual que el bot, no que caminar. Hauríem de fer un deslliz, dos i tres. I per tornar igual, un, dos i tres. Començaríem amb un bot en després. Sempre començaríem amb un bot en el lloc. Per exemple, començam el bot en el lloc i després ja passam. Un, dos i tres. Un, dos i tres. Molt bé. T'apareix que el passem amb braços i després afegim la variant de la volta que comentàvem, sí? Així com ja si saben el bot, saben els braços. Sí, fem primer bot de damunt. Que reculls. I aquí, com que has de passar en parella, baixes els braços, tu pots passar en parella. Molt bé. I tornes a juntar. Igualment, baixes els braços i tornes a juntar. I ara per fer una volta com ho faríem? Ara la volta faríem el bot, un bot, i també igualment baixaríem el braç i el tornaríem a pujar, igual que quan s'hi fessin passant. Molt bé. T'apareix que ho passem en parella perquè se vegi més clar com quedaria? Sí, perquè fem unes aturades. Sí? Un, dos i tres, i ara passam. Un, dos i tres. Una volta. Dos i tres. I tornaríem a passar. Molt bé, i en volta. Sí, se pot fer sense la volta o sense la volta? O se pot fer sense volta. D'acord. Seria passar tot el temps. O fent un bot en el lloc. Val. Tornem a fer-ho perquè acabi la gent que acabi de practicar, sí? Molt bé. Ho farem, podem triar, fer un en volta i un sense volta. D'acord. Vinga, sempre fem un bot. Un, dos i tres. Passam, volta. Ui, ara l'hem fet Ara ho fem sense volta. Sense volta. Quedaríem en el lloc i tornaríem a passar. Molt bé. I volta. D'acord. Així. Però hem de fer la música. I podríem fer una cosa que jo sempre intent dir, que ara vull que són dos, que és la importància d'anar introduint això de comentar i de s'improvisar, no? En el cas que fossis tu que com comandes jo, tu m'avisaràs si hem de fer volta o no. No, vale. Si jo t'ho hem d'avisar. Sí. Te podria avisar de paraula, dir de volta, i te podria avisar amb un gest. A vegades se fa com per intuir que has de passar. Val, perquè això és important, vull dir, aquesta fase d'improvisar i de fer seguir funciona també si estic cansats i volem fer una cosa. Exactament. Normalment, de tot d'una, quan comences, t'ho diuen. Ara volta. Quan ja saps una mica, ja intueixes quan vas a volta. Llavors jo no me deixaré comentar, tu comandes i me dius si va el bot o no. Vaig a parar un trosset del Valero Rabiós, D'acord. que jo m'he d'ensenyar. Vinga. Ràpid, va? Començam? Volta. Sense. Sense volta. Ara. Molt bé, molt bé. Vinga, ara amb aquest trosset ja ho he après a fer, el bot, passant. Exactament. I aquest és un trosset del Valero Rabiós, que un altre vídeo veureu com el veiem complet, perquè aquest serà un dels punts que farem servir. Exacte. Gràcies, Xisca, m'agrada que no es faci vídeo.